Bon dia, em dirigeixo a vosaltres, els alumnes de 5è A. Com esteu? Desitjo que vosaltres i les vostres famílies estigueu bé. Aquests dies hi estic pensant molt en com us estarà anant, com us trobeu i què esteu fent. Mireu, per començar voldria llegir-vos un parell de paràgrafs d'un llibre que vaig llegir fa temps i que en aquests moments és bastant significatiu. I diu així: Ichigo Ichie es pot traduir com un cop, una trobada, o també com en aquest moment una oportunitat. El que vol transmetre'ns és que cada trobada, cada experiència que vivim és un tresor únic que mai es tornarà a repetir de la mateixa manera. Per tant, si el deixem fugir sense gaudir-ne, l'ocasió s'haurà perdut per sempre. I això què ens vol dir? Doncs ens vol dir que hem d'aprofitar el moment malgrat les circumstàncies. I en aquest moment podem aprofitar per aprendre a ser més autònoms, a solucionar problemes, a gestionar totes aquestes emocions que estem vivint i també aprendre a passar temps amb la família i amb la gent que ens estima. Per ajudar-vos una miqueta, crec que us podria anar bé fer un petit horari. Recordeu que a principi de curs vam fer un horari per organitzar les tardes i així combinar el que eren extraescolars i tot això? Doncs ara podem fer de tot el dia. Per exemple, hi inclouríem una estona de treball, una estona de descans, una estona també d'exercici, també una mica de creativitat i també estones de família. És important que aquests dies feu cas als pares i que no passeu massa temps a les pantalles, que ja ens coneixem, També en recordeu-vos dels emoticons del dimecres. A mi m'agradaria saber de vosaltres i estaria bé que m'enviéssiu el vostre emoticó els dimecres i el comentari corresponent de com us heu sentit durant la setmana. Per últim, vull dir-vos que tots i totes les mestres de 5è estem treballant per vosaltres, per preparar les feines d'ara, però per preparar també la tornada, perquè aquest retrobament serà molt emocionant i volem que sigui de la millor manera. Baiva, Miquel, Pol, Federica, Max, Víctor, Amélie, Gian, Leone, Axel, Sebastián, Moixin, Daniel, Rita, Clara, Xinyan, Anna, Sílvia, Mireia, Itziar, Àlex, Lorenzo, Nicolàs i Sanjui, desitjo veure-us molt aviat. Us envio una abraçada ben forta.